Els arquitectes, aparelladors i enginyers, amb les nostres decisions d'elecció de materials i formes, acabem tenint una alta responsabilitat en l'impacte ambiental de l'edifici. Podem considerar que som gestors de recursos. Per tant, som responsables de les conseqüències d'escollir els recursos que conformaran l'edifici. Seria ideal poder tenir tota la informació d'impactes ambientals de tots els productes, equips i sistemes de tots els fabricants, per totes les fases del cicle de vida dels materials. Així, podríem escollir les millors solucions per a cada projecte. És complex tenir tota aquesta informació tan acurada, però s'està treballant en aquesta direcció i cada dia hi ha més eines i bases de dades disponibles pels tècnics. Fins ara, pràcticament en tots els edificis que s'han construït s'ha fet una elecció de materials a cegues, podríem dir. Factors com el preu o l'estètica han tingut una importància cabdal i els impactes ambientals generats per aquesta elecció han restat en un segon pla. En els casos en què es té en compte el factor ambiental, en general, ens limitem a utilitzar uns coneixements que són molt genèrics sobre els materials. Per exemple, podem dir que l'impacte ambiental d'utilitzar fusta és menor que utilitzar maons. Això en general serà cert, però no sabem exactament de què estem parlant. Ja hem vist que hi ha molts tipus d'impactes ambientals. Potser és bo per una cosa i dolent per una altra. I a més, l'elecció d'un producte també pot tenir implicacions socials i econòmiques. Per tant, no és senzill ni evident dir que una solució és millor que una altra. Hi ha dues idees que hem de tenir molt clares. La majoria dels materials que s'utilitzen en construcció són vàlids. No els podem considerar bons o dolents. El que és bo o dolent és la manera d'utilitzar-los, com els gestionem durant tota la seva vida útil. Els tècnics necessitem disposar d'informació sobre el cicle de vida dels materials, per tal de poder elegir els materials a partir de dades objectives. Aquesta informació ens la proporcionen les declaracions ambientals de producte. Consulta els impactes ambientals amb el sistema d'APSE.